Bueno, doncs, de moment, com és una experiència molt jove i encara ens cal recorregut per poder avaluar l'impacte i la creació de capital social, però ja estem molt satisfets del fet que hem detectat que hi ha hagut un gran interès per part d'entitats i col·lectius que ja estaven una mica desencisos de la relació amb l'Ajuntament i amb sensació de que calia reinventar fórmules de relació. I també pel fet que han aparegut nous col·lectius, iniciatives d'emprenedoria clarament amb voluntat social, de respondre a necessitats de caràcter social, que el que han fet és fer emergir les capacitats, les competències, els potencials propis que té la ciutat, que són les seves persones. I en aquest sentit, jo crec que l'element que més ha contribuït de moment, Covoi, a la creació de capital social és aquest. Nous col·lectius que estan d'alguna manera, de manera emergent, donant resposta a necessitats des del voluntariat, però també des d'iniciatives de caràcter empresarial, i després la relació amb aquest teixit associatiu que ja estava una mica en vies d'esgotament, de relació negativa, i fins i tot de vegades amb la institució municipal.